tens un poc, eh? Tot així, doncs, són molt interessants per la comarca. Penso que això fa afició i que... Vull que els fitxat pel Ripoll per l'any que ve. El Ripoll m'ha ofert 10 milions de pessetes. Aquí l'entrenador vine, surt aquí. A més, li hem ofert feina allà, sí, al monestir de Ripoll. Diu que farà la missa de 7. Sí. Jo, la veritat és que aquesta vocació no l'havia contestat mai ningú, però ara en primícia per televisió d'Osona ho dic. Ho diu en Joan amb veu meva. Sí, a partir de l'any que ve, en Toni serà el frare del monestir de Ripoll. Bé, tanquem ja perquè estem pel partit. Jordi.